Hola, què tal? Salutacions a tots i molt bona nit. Benvinguts una setmana més al programa d'avui dijous 1 de setembre. En el programa d'esta nit es mostrarem la nit de disfresses dels fadrins del 2016, una nit on l'ingeni, la gràcia i sobretot l'humor i el ball no varen faltar per tot el recorregut fins a arribar a la plaça del Sig. Per altra banda, també veurem la presentació del Crist dels Afligits en la sala del Corte Inglés. Allí varen estar presents els clavaris, els festes majors del Crist dels Afligits de 2016, junt a l'alcalde de Ribarroja de Túria, Robert Raga, i el vicari de Ribarroja de Túria, Juan Sivera. Allí varen presentar les festes del nostre municipi i també varen destacar el trasllat del Crist dels Afligits. Per altra banda, també varen estar en el pregó de les festes del Crist dels Afligits de 2016, un pregó que va començar amb la firma del reverend don Enrique Benavent, així en l'Ajuntament de Ribarroja de Túria. Tota la comitiva, incluïts els festers del Crist, les falleres majors i la corporació municipal, es varen desplaçar fins al castell, passant per el mercat medieval, per a fer este pregó que donen inici a les festes del 2016. A continuació, també varen tots fer un recorregut per l'exposició que mostra el 75 aniversari de les festes del Crist. A més, per últim, també es mostrarem l'actuació de los quillos de les festes d'Assumpció de Nostra Senyora. Ara, com sempre, passarem amb els primers espais del programa d'esta nit. Els fadrins 2017 varen organitzar més d'una setmana de festes per als joves i no tan joves del nostre municipi de Ribarroja de Túria. Nosaltres vàrem estar amb ells en la nit de disfresses en la que varen participar moltíssims grups de joves del nostre municipi, entre ells els fadrins també del 2017. Comença la nit de disfressos així els fadrins del 2016, però al meu alrededor tinc els fadrins del 2017. Ells l'any que ve organitzaran esta setmana de fadrins. I al meu costat tinc al president. Bueno, contamos com esteu preparant tot el que queda. Ha sido como una potracada de preparació, no han pogut fer més, o sea, ha sigut dia rere dia, tots els dies a tope, o sea, apurant les hores al màxim per la nit hasta última hora. Molta faena, la veritat és que molta faena, però... Aneu de romanos, no? Però què veig? O contamos, quin és el disfraç que porteu? El disfraç que portem és de gladiador, anem de gladiadors en el nostre respectiu coliseu. Ho curra molt, no? Sí, no, ens ha costat una borrada, la veritat. Bueno, quantats sou per l'any que ve? Quanta gent som? 32 persones, ni més ni menys. Bueno, com veiem, ja heu quedat, ja s'heu reunit, ja esteu preparant. Ja heu pensat coses per a l'any que ve? Una muntona de coses, la veritat. Sí, sí. Algo que podeu dir, algo pensat? No podem dir res, no podem dir res. Molt bé. És confidencial. Pues que disfruteu tots molt d'esta nit i l'any que ve que tinguem bones festes. Moltes gràcies. ¿En serio? Ese público que aplauda. No los oigo, no oigo aplausos. No los oigo. Más fuerte. Aplaudid más bien fuerte. Pero ¿cómo se mueve con este baile? Pues estem molt contents de com estan en la setmana. Està baixant prou gent. No estem tenint problemes, que era el que volíem, una festa pel poble i esperem que acabe igual. Hem regulat això de les pulseres, veritat, i lo de l'entrada? Sí, hem fet pulseres, dos tipus de pulseres, la de color moraet per a gent major d'edat i la de color groguet per a gent menor d'edat. Tota la gent del poble tenia opció de tindre la pulsera per 5 euros i els festeros la tenien gratuïta. Bueno, avui quina és la funció que tenen els fadrins 2017? Bé, anem a estar per el recorregut, controlant que isca tot bé i esperem que no n'hi hagi ningú problema. Encara vos queden dies de festa. Esteu cansats o com aneu? Sí, el cansanci es va notant, però bé, fadrí eres una vegada en la vida i no es té que notar.
Bueno, pues som el Fadrí 2019 i estem així, pues, anem de constructors per dir que estem construint una festa pel 2019 que se va cagar el pobre de Ribarroja, que tio... I res, pues hem fet així una grua de pagadar, portem una nina penjada de la bola con la Miley Cyrus i res, a veure com la nit. I agrair també a Fadrins 2017 i a Fadrí 2017 perquè som molt grans i que se ho agraïm tot. Gràcies a ells això no hauria sigut possible. Pues unas griegas con sabor a lo que quieras. Ella es la yogurtera, por ahí está. Baile y todo, ¿no? Sí, sí. Ella es la ¿Cuánta gente sois? Mucha. ¿El qué? Ella es la buena. 21, 20. El griego de Danone, el mejor del mundo. Yeah.
les nòvies dels fadrins 2016. I amigues. I anem d'hindús. I hem vingut a guanyar. I mireu quin elefant més bonic. I el disfraç fet a mà. I té sorpresa la carrossa. Té sorpresa. I tenim ball i coreografia i tot. Pues duguem molts mesos, des de febrer. Des de febrer organitzant-lo i la idea des d'abans. I... Perquè una vegada a l'any n'hi ha que fer això, i n'hi ha que disfressar-se bé. I duguem des de febrer organitzant-ho, ficant diners i cosint i coses. Perquè ho fem tot. Ho hem fet tot. I les abueles molt bé. per ajudar-nos a cosir, les abueles. Sí, les abueles, un bes a les abueles. Clavaris Majors del Crist dels Afligits varen presentar les festes, també el trasllat del Crist dels Afligits a Riba-roja de Túria des de València, i també varen estar allí l'alcalde de Riba-roja de Túria, el vicari i els campaners, que tindran també protagonisme en aquestes festes del 2016. Nosaltres vàrem estar amb ells en la presentació als mitjans de comunicació en la sala del Corte Inglés. Hace 184 años. Por aquel entonces, un tal Fita
señor Fita, canónigo de la catedral, poseía la masía de Barrachina. Y en esa masía trabajaba mucha gente de Ribarroja. Entre ellos había un vecino, cuenta la historia, que había un vecino que cada vez que entraba al despacho del señor Fita veía la imagen de un Cristo crucificado que le llamaba mucho la atención. Me parecía muy, muy bonita, ¿no? Muy impresionante. Y siempre que entraba al despacho le decía al señor Fita que regalara esta imagen al pueblo de Ribarroja. E insistía. Pues bueno, así fue. A la muerte de este buen señor, quiso legar esta imagen del Cristo a Ribarroja bajo la advocación de Cristo de la Piedad. Entonces era Cristo de la Piedad. Ya os explicaré después por qué cambió a Cristo de los Afligidos. El 12, bueno, esa imagen se guardó en la iglesia, en la parroquia de San Miguel y San Sebastián, desde donde saldremos en la peregrinación el día 3 de septiembre, y el 12 de octubre de 1832 el pueblo de Ribarroja trasladó la imagen del Cristo desde esta parroquia hasta nuestra iglesia parroquial de la Asunción de Ribarroja. Quedó en la capilla de la Comunión y no se sacó el Cristo hasta el 1885, año en el que, como saben, el pueblo de Ribarroja sufrió una epidemia muy fuerte de cólera. Entonces se decidió sacar al Cristo por las calles en procesión y llevarlo a las casas donde había alguna persona afectada por el cólera. El cólera poco a poco fue remitiendo y entonces el pueblo de Ribarroja, pues también con mucho agradecimiento al Cristo, quiso llamar al Cristo desde entonces Cristo de los Afligidos. Entonces el cambio se produce a raíz o a partir de este año y de esta epidemia. Durante la contienda bélica del 1936, también, como saben la mayoría, la imagen del Cristo se destruyó y, bueno, pues el pueblo de Ribarroja se quedó, digamos, sin poder venerar a esta imagen del Santísimo Cristo hasta el 1940. 1940, el entonces párroco de Ribarroja, era don Juan Martí, quiso hacer una nueva imagen del Cristo. La idea era, en un principio, hacerla por medio de pues, una colecta popular, ¿vale?, para conseguir los fondos necesarios y poder pagar la imagen del Cristo. Esa era la idea, en un principio, pero parece ser que un vecino del pueblo, don José García Tarazona, se presentó al párroco, a don Juan Martí, y le dijo que él se hacía cargo de pagar la totalidad de la imagen del Cristo. Exacto, això ho pagué yo, algo así no sería. Supongo que algo así no sería, ¿vale? Entonces, así fue. ¿Pero qué pasó? Que este hombre, don José García, le pidió al párroco que por favor se mantuviera en el anonimato, secreto. Yo pagué, pero eso queda entre tú y yo. Pues bien, no pudo ser, porque si no sabríamos el nombre. ¿Quién rompió el secreto? Pues nada, resulta que este buen señor murió. Y al morir, pues el párroco tuvo que hablar con los herederos, explicarles la situación y la idea que tenía este buen hombre de pagar la imagen del Cristo. Los herederos decidieron pues continuar adelante y pagar la totalidad de esta imagen. Bien, don Juan Martí encargó esta imagen del Cristo a un escultor muy importante del momento, don Vicente Tena. Fue el que hizo la imagen del Santísimo Cristo. Y el 12 de octubre, otra vez, 12 de octubre del 1941, se hizo exactamente lo mismo que en el 1832. Lo mismo, la imagen del Cristo, la nueva, se puso en la iglesia, la parroquia San Miguel y San Sebastián de Valencia, y allí se quedó en la iglesia hasta que la trasladaron a nuestra iglesia parroquial. Desde entonces, todos los meses de septiembre, celebramos las fiestas en honor al Santísimo Cristo de los Afligidos. No todos los años con el mismo esplendor que este año, claro está. Yo no he tenido la suerte ningún año, desde que estoy en el pueblo es la primera vez que hay clavarios, es decir, con lo cual
yo no puedo valorar lo que han hecho otros porque no estaba, puedo valorar lo que han hecho este grupo, ¿no?, de este año. Y por eso daba fe al principio de que me parece que han hecho un trabajo realmente extraordinario. Y estoy seguro que saldrán las fiestas muy bien. Bien, la devoción al Cristo se ve pues un poco como aumentada cuando el 30 de octubre de 1946 descarriló el tren que unía Valencia con Ribarroja en el kilómetro 14, a la altura de Valencia-la-Bella. Nadie resultó herido, entonces es un milagro, ¿no?, que se atribuye al Santísimo Cristo. Como todos sabéis, pues el sentimiento de Ribarroja al Cristo es muy profundo, muy arraigado, y creo que la máxima expresión de ello son las procesiones, ¿no? La procesión del 14 de septiembre es una muestra más que evidente de que el pueblo de Ribarroja tiene un gran cariño y una gran devoción por el Santísimo Cristo. Si tots els anys són importants aquestes festes, perquè són, sens dubte, pues, les festes més importants del poble, que consoliden a tots els grups de la població, pues, este any sí cap més perquè celebrem el 75 aniversari. És un moment, pues, jo, per almenys, per a viure-ho des de la gratitud, no?, el donar gràcies a Déu per tots aquests anys, per tota la gent que ens ha precedit i que ja estan en la presència de Déu. Tenim un record molt especial també pues, per el nostre retor, per José Ramon, i intentem pues, viure-ho al màxim. No? I penso que és una ocasió per a eixir al carrer i per a disfrutar de cada un dels actes que han preparat i han programat els festers o els clavaris del Crist amb molta il·lusió, amb moltes ganes i amb molt d'esforç. Jo voldria destacar sobretot això, que han fet un treball realment impagable i personalment estic molt agraït per tota la llavor que han fet durant tot l'any per a preparar aquestes festes, que segur que ixen de meravella. Juan, estaràs participant en el dia del trasllat? Jo estaré. Ja m'ho he organitzat perquè són dies que la veritat és que tenim moltes coses. Estem també ara acabant les festes dels fadrins, començant aquestes festes, però sí, el dia del trasllat ja m'he organitzat per a poder acompanyar al Crist des de l'església de València, de Sant Miguel i Sant Sebastià, fins a la nostra parròquia. Què desitjaries a tots els ribarrotxers durant aquestes festes patronals? Pues jo desitjaria, sobretot, que siguen feliços, que disfruten d'esta festa al màxim i que siga una oportunitat per a alguns per a redescobrir la fe, que millor la tenen un poc aparcar, o ja fa molt de temps que s'han allunyat o s'ha gelat, pot ser una oportunitat per a reviure aquesta fe, per acostar-se més a l'Església, al Crist y a la parroquia en definitiva. Como bien ha relatado don Juan, el Cristo de los afligidos es algo muy propio de nuestro pueblo. El Cristo es querido y respetado por todos, por encima de creencias y de ideologías. Desde el inicio de embarcarnos en esta aventura, teníamos claro cuál podría ser la mejor forma de conmemorar ese hecho tan relevante para nuestra población. No era más que reeditar el mismo camino que hicieron nuestros antecesores y volver a traer la imagen desde Valencia a Ribarroja. Cuando lo comentábamos, la primera reacción es ¡qué locura! No te voy, ¿no? Hay que tener en cuenta que son 25 kilómetros de distancia, cargados con 200 kilos a hombros y que encima queremos hacerlo en mediodía. Tras ese primer impacto, la respuesta de todos también era unánime. Per el Cristo, lo que falta. Apunta aunque yo vaig. ¿Vale? Entonces, así tenemos una previsión de que a este acto participarán unas 2.000 personas. Avui m'empren les festes del Cristo oficialment, el Crist 2017. Estem així en la sala cultural del Corte Inglés del carrer Colón. Se va fer la presentació del llibre commemoratiu i se va fer també una xicoteta roda de premsa per a explicar a tots els mitjans de comunicació el que va ser el trasllat del dia 3 al 4 de setembre. Parlem també del llibre commemoratiu. Què replega aquest llibre concretament? Este llibre replega de tot, vivències, experiències, relats de gent major que vingué en l'any 41, eren molt xicotets, relats dels vicaris que han parat per Ribarroja, fotos dels 75 anys d'història,
experiències dels xiquets del col·legi que han volgut contar-nos com celebren el Dia del Crist en sa casa, bueno, un poc de tot. Per què decidireu crear este llibre, fer este llibre per a tots els veïns? Bé, és que és un any relevant, jo crec que per al poble de Riba-roja i no podíem deixar passar l'ocasió per a poder fer un llibre que recopilara tot allò que està dient Vicente, que és un llibre en què molta gent desinteressadament ha volgut col·laborar, contar les seues experiències i el que suposa per a ells i la seva família al Crist. Com bé dia Vicente, també tots els vicaris que han passat per la parròquia de Riba-roja han volgut estar presents. També està l'escrit de don José Ramón, del nostre pàrroc que desgraciadament falta fa poquet. Entonces jo crec que és un llibre molt emotiu i molta gent de Riba-roja podrà veure, si no a d'ells en moltes fotos, a sa mare, a son pare, a sa tia, a molta gent, perquè claro, el Crist porta 75 anys en esta nova imatge en Riba-roja i des d'entonces sempre, llevant d'alguns anys, han hagut clavaris i n'hi ha un reportatge gràfic molt bonic i molt extens. Per tant, què les diríeu a tots els veïns de Riba-roja? De quina manera els convidaríeu a participar d'aquestes festes? Ens acompanyaren, que celebraren amb nosaltres i que disfrutaren de les festes i els actes, que han fet més de 50 actes, celebren tots amb nosaltres i pueden disfrutar de les festes patronals. Vamos. Continuaremos por el camino de Valencia hasta llegar a la intersección con la calle Mayor, donde ya bajaremos calle Mayor abajo hasta llegar a la iglesia de la Asunción de Nuestra Señora en la plaza del Ayuntamiento, donde nos estarán esperando els mestres campaners con su volteo manual de campanas para recibir a la imagen de nuestro Cristo desafligido. Gracias por venir. Som l'Associació Mestres Campaners, que és la més veterana de tota la regió valenciana, fundant el 89 en Sant Valer de Russafa. A part dels tocs manuals tot l'any que fem en Sant Miguel i Sant Sebastià, s'encarreguem també dels tocs en diferents campanars de la ciutat de València, a més de fer concerts per tota la comunitat i per tota l'horta de València també. Entonces, nosaltres el dia 3 de setembre, quan aplega el Cristo a Sant Sebastià, i el rebrem en un vol manual de campanes. Després, el diumenge, tocarem pels diferents punts on va passar el Cristo fins que aplega la parròquia, allí en Riba-roja, tot de forma manual. Per tant, suposa que és el que deia, una feina manual costosa, no? Bueno, costosa. Lo que passa és lo que sempre diu Raül. Val més la tècnica moltes que el que és la mateixa força. Perquè, de fet, en l'associació en som diverses dones i, bueno, no en les grans campanes, però en les xicotetes i les mitjanes ja s'anem apanyant prou bé, saps? Per tant, teniu un paper important, no?, així en les festes de Riba-roja, del Crist desafligit, no? Sí, perquè la nostra és recuperar la tradició, tocar una altra vegada manualment, i lo de Riba-roja en realitat és un event, és el 75 aniversari, y que millor que tocar les campanes a mans, como es feia abans. Como esencia de lo que representa el Cristo para un ribarrojero, podríamos extraer lo siguiente. Uno de los relatos de vecinos que acompañaron al Cristo en 1941 es el de una persona que contaba con 8 años en aquel entonces y que realizó el trayecto completo al lado del anda. Conserva grabada a fuego en su memoria una frase que respondían los hombres que aportaban la imagen cuando al pasar por distintos pueblos la gente se les acercaba y les preguntaban qué era aquello. Esta persona recuerda que rebosantes de orgullo y devoción, los hombres les contestaban: este es el Crist de Riba-roja, que el portem a peu desde Valencia. Bien, por mi parte solo queda lanzar una invitación desde esta tribuna a todo aquel que quiera unirse a nuestra celebración o quiera pasarse por Riba-roja a disfrutar con nosotros de los más de 50 actos que hemos organizado para conmemorar este importante año para los ribarrojeros. Se ha recibido con los brazos abiertos. Ja n'hi havia uns anys que no n'hi havia clavaris i, bueno, és un any, com diem abans, significatiu i es té que notar en el poble de Riba-roja i en els carrers de Riba-roja. Riba-roja és un poble acollidor. Riba-roja d'un nom, que és el del riu Túria, i estem un enclave perfecte per a visitar-nos, per a gaudir, per a disfrutar de les festes, també de la part religiosa, que és molt interessant. El Crist és el Crist de tots i totes, el de tots i totes, perquè disfrutem tots i totes, ens donen records de la infantesa, de família, de mitjars, del dia 14 estar tots junts. Per tant, en aquest sentit, jo vull traslladar-los que des de la moció de l'alcalde i de la corporació, perquè me costa, farem tot el possible per a que es cabe. Jo sé que vindrem molt cansats, que serà un esforç tremendo, que és la tercera vegada que diu la imatge, o que diu la imatge a Riba-roja, i que això tindrà
diríem, la recepció que toca per part del poble. Estic convençudíssim. En aquest sentit, l'Ajuntament farà coordinar, ajudar des de la bona fe tot el que puguem i, com no, estar contents de que aquells que ens visiten, segur que quan el dia 14 vegin la mascleta i vagin a la processió, o bé perquè participen en ella amb nosaltres, o bé perquè són persones que estan mirant com passa tota la processió, disfrutaran. Perquè és un sentiment, i ho sabeu tots i totes que esteu així. En aquest sentit, moltes gràcies, molt d'ànim. Teniu l'Ajuntament per a que faci fort. Presentem les festes, però sobretot jo crec que està a la vessant del trasllat, perquè és un acte molt entranyable. És la tercera vegada que traslladarem la imatge del Crist fins al nostre poble, des de València. Passarem per totes les poblacions, que són 4, comptant València, Mislata, Quart i Manises, i a Riba-roja el rebrem, les autoritats, estarem esperant. Jo crec que és un acte molt emotiu per la gent cristiana, però també per a tot el poble, perquè és un Crist de tot el poble. I jo crec que va ser un antes i un després en aquesta nova etapa, i crec que vull felicitar els clavaris, que estan fent-ho molt bé, i l'Ajuntament ajudar a tota la gent que vol desplaçar-se i que vol fer, diríem, mitja romeria. Hem posat autobusos a la seva disposició per a que vagin. La policia estarà constantment en ells, que també hi ha protecció civil, hem parlat en tots els pobles. En definitiva, ho hem preparat tot per a que sigui una nit molt agradable, emocionant i de sentiments per a molta gent. L'Ajuntament, com sempre, està clar que la festa l'organitzen els clavaris, però l'Ajuntament, com sempre, respaldant aquestes festes, no? Sí, m'ho hauré sentit moltes vegades que nosaltres, des d'aquest Ajuntament i aquest govern, volem potenciar les festes patronals nostres. I creiem que el Cristo no, el Cristo és la festa de les festes de Riba-roja, és el nostre patró, és el dia de la festa de tots els ribarrotxers i ribarrotxeres, i de tots els que viuen allí. Per tant, l'Ajuntament va, com ha fet esta vegada, junt als clavaris, a col·laborar econòmicament, en la intendència, en assessorament, en tot el que fa falta. I vull ja, des d'ací, fer un oferiment a aquells que no festes per l'any que ve, perquè volem festes del Cristo per a sempre, cada any que sigui a la seva quadrilla, però l'Ajuntament va intentar recolzar al màxim les festes patronals, que crec que no se tenen que haver perdut, i crec que ara és el moment, en aquest 75 aniversari, de tornar a recolzar i reforçar. En Fisiosport, algunas cosas han cambiado, pero no cambia lo más importante, nuestros efectivos tratamientos para el alivio rápido del dolor de espalda y cuello, esguinces, tendinitis, tratamientos spa, celulitis, rayos UVA. También hacemos visitas a domicilio. Puede seguir poniendo su salud en las mejores manos con nosotros y llamarnos Clínica de Fisioterapia Eduardo Sánchez. Recuerde que siempre es buen momento para regalar un masaje y durante tiempo limitado mini tratamientos a €1. Amb el pregó de les festes del Crist dels Afligits donem per començat aquestes festes que es prolongaran fins al pròxim 14 de setembre. L'encarregat, el reverendo don Enrique Benavent. Allí varem estar escoltant este pregó junt als clavaris majors del Crist dels Afligits, el regidor de festes i, com no, l'alcalde de Riba-roja de Túria. El pregó va donar inici a les festes patronals del Crist dels Afligits que es prolongaran fins el pròxim 14 de setembre. L'acte va ser precedit per la firma en el llibre d'honor de l'Ajuntament del reverend don Enrique Benavent Vidal, pregoner d'enguany, que va ser rebut per la Corporació Municipal, els clavaris majors i les falleres majors de Riba-roja de Túria. Que quede constància del meu agraïment al poble i a les autoritats de Riba-roja de Túria per la seva acollida en el dia del pregó de les festes del Crist en este 75 aniversari de l'actual imatge. Sempre he vist a Riba-roja com un poble unit al voltant del Crist, que ell beneixca a totes les famílies i a tots els veïns del poble, que empare els afligits i que amb la seva ajuda el poble progresse en tot allò que dignifica la vida de les persones. Riba-roja de Túria, 27 d'agost de 2016. A continuació, la comitiva va visitar el mercat medieval instal·lat en el casc històric.
volem presentar-los el fruit d'un any de dedicació, un treball fet en el cor i que desitgem els agrade. Riba-roja té una rica i abundant història amb costums i tradicions que es remunten molts anys enrere. No hi ha dubte que el Crist dels afligits ha sigut i és un element clau per entendre el sentir del nostre poble, per comprendre la nostra identitat. L'objectiu principal que es plantejaren a l'emprendre aquesta tasca és que tots conegueren els orígens de les nostres tradicions i la devoció que el poble de Riba-roja ha professat al Crist dels afligits, plasmant-se la dedicació en què els nostres pares preparaven any rere any les festes en honor al nostre patró. Este treball és una llavor col·lectiva de més d'un centenar de persones a les que volem agrair l'esforç que ens han brindat. Als col·laboradors que han buscat fotografies i documentació quasi porta per porta del nostre poble. Als veïns que ens han obert sa casa perquè poguérem submergir-se en els seus records, especialment a les clavarieses majors de distints anys que ens han cedit el seu vestit per a l'exposició, a la confraria del Crist, a la parròquia, a aquells que han volgut obrir els seus cors i relatar les seues experiències, als vicaris que han passat per el nostre poble, al nostre pàrroc, en José Ramon, que avui segur ens estarà veient junt al Crist, feliç per veure culminat este treball. El punt de vista acadèmic elaborat per Enrique Zamora, Fernando San Isidro i Mariano Ruiz. L'entranyable record dels que participaren en el trasllat de 1941. L'innocent visió dels xiquets que també hem volgut que quedara plasmada en el llibre. La crònica històrica de Salvador Silvestre, els arxius gràfics de Paco Malparaíso, Enrique Jarabú i els arxius municipals històrics de Riba-roja. Tot allò baix la coordinació de Pepe Calatayud i els clavaris del Crist 2016, culminat amb l'excepcional llavor d'Alejandro Ferrer, que ha donat forma al llibre que avui els presentem. Per últim, destacar el suport i patrocini rebut per part de l'Ajuntament encapçalat per Robert Raga, sense el qual haguera sigut molt complicat treure endavant aquest projecte. Presentem un treball fet amb el cor i des del respecte, fet per el poble i per al poble, per a que els majors recorden i els joves descobreixen, per a que tots siguin conscients del que ha significat la relació del Crist dels afligits amb Riba-roja i sentisquen l'orgull de pertànyer a aquesta societat com a part fonamental per preservar les nostres creences i tradicions i perpetuar-les en un futur. Aquesta és la nostra humil aportació a aquest objectiu. Partim amb una breu història de l'antiga imatge del Crist i seguim amb el relat de l'elaboració de l'actual imatge. Fem una parada en el dia en què el Crist sigui portat a Muscles des de València, recollint imatges i testimonis de veïns que tingueren la fortuna de viure aquell fet històric. A partir d'ahir, emprenem un recorregut gràfic per cada any, on es plasma un reflex de la nostra societat en cada moment, intercalant amb una recopilació de testimonis de veïns que han volgut compartir les seues vivències amb nosaltres, des dels més ancians fins als més xicotets. En l'exposició s'arreplega tot aquest treball per a que puguen d'una manera visual viatjar a través del temps per les formidables sales d'aquest castell i contemplen un fragment de la nostra història, perseverant la importància que les celebracions en honor al Crist dels afligits tenien en la vida dels nostres avantpassats i desitgem que en l'actualitat prenguem consciència de la riquesa d'aquest llegat i de la responsabilitat que tenim en mantindre-ho i transmitir-ho als nostres successors. Esperem que els agrade i que es complisquen els propòsits plantejats. Acabem de finalitzar l'acte del pregó, que és el primer acte oficial així en Riba-roja, i bé, estem les 4 clavàries molt emocionades, el primer, molt contentes de com així tot. Esperem que la gent que ha estat recolzant-nos esta nit així estiga també contenta i agraïda de tot el que hem fet. Hem donat també peu a la inauguració de l'exposició fotogràfica i de tratges que tenim a aquestes meravelloses sales del castell i també el llibre commemoratiu. Així que, no sé, és que estem molt emocionades. Què mos dius del pregoner? Doncs molt bé, la veritat és que teníem un encàrrec de don José Ramon, del nostre pàrroc, de la parròquia, de que fera ell el pregó. Ho havíem volgut
deixar això perquè en record a la seva memòria i molt agraïts que has acceptat aquesta invitació i no sols al bisbe, també a Miquel Castillo, a Robert Raga i a Salva Ruiz que han fet possible tota aquesta inauguració de les festes. Tot i això no vull deixar de dir-vos que per a mi les festes patronals són molt importants i m'agradaria que ho continuaren essent. No cal dir que són un període on el veïnat ens retrobem, tenim ocasió d'eixir al carrer i de conviure, com dient abans, de fer poble. Ara bé, les festes patronals fan conviure dos conceptes, tradició i modernitat. Dos conceptes en apariència contradictoris, conservació i renovació. Són dos conceptes contraposats. Pot ser l'apariència, sense més, ens diga que això que són dos termes enfrontats. No obstant això, jo penso que no és així, que no deu ser així, almenys en allò referent a les nostres festes. La garantia que les tradicions siguin assumides per les noves generacions rau en saber connectar les dues idees, en ser capaços d'extraure allò essencial d'aquestes, de les tradicions, i anar adaptant-ho a cada moment que vivim. Si som capaços, cada generació, com ara estem veient, d'anar actualitzant els missatges que heretem, si aconseguim que la imatge que es projecta d'aquestes, de les tradicions, és que són arrels de les quals viu el present i no residus fossilitzats del passat, ben segur tenim una part del futur guanyat. Potser enguany és un any molt significatiu, 75 aniversari del trasllat de la imatge del patró de València a Riba-roja. Potser enguany és una excepció, però que pot confirmar la regla. Enguany s'han trobat motius, tradicions, motius tradicionals històrics per donar color, ressò i protagonisme a unes festes tradicionals, com bé s'ha dit abans. Motius que tothom té present ara, però que podien haver passat desapercebuts per a la gran majoria si no fos perquè un grup de veïns que ara mateix tenim barrejats entre nosaltres l'han reivindicat, l'han posat en valor i s'han posat a fer la feina d'organitzar unes festes, una programació que estigui a l'altura de la celebració i que exalten aquest fet. Aquests són els clavaris del Crist de 2016, als quals cal reconèixer també i sobretot l'esforç i la dedicació de tot aquest any. Bé, doncs el camí per mantenir i consolidar les tradicions va per ell, per trobar aquests elements del passat, del costumari, que siguin valorats com a importants per a les generacions de cada moment i ens ajuden a il·lusionar-nos i a invertir part del nostre temps individual i col·lectiu, part del nostre pressupost individual i col·lectiu en exaltar-les, en rememorar-les cada any. Si el present, com passa enguany, valora allò que rep del passat, com a positiu i important, lluitarà per conservar-lo viu. Si el present, cada present, ho considera una rèmora, li pesarà com una llosa i no posarà cap interès ni esforç en la seva celebració i manteniment. Aleshores, el futur d'eixa festa, d'eixa tradició, ben segur serà un futur incert. Dit això, tornem al principi. Tradició i modernitat, conservació i renovació. No tenen el per què estar renyits. Ans al contrari. Un pot ser el puntal, la guia que facilita que l'altre, agafant-lo com a referent, avanci i es mantingui en funcionament any rere any. Jo us encoratge, poble, veïnat de Riba-roja, a que sigui així. Primer, a que gaudim del programa festiu que ens han preparat els clavaris i clavarieses d'enguany, un programa ampli i divers. I després, agafant-los a ells i a elles com a referent, com a exemple, tant en la programació com en les raons de la seva implicació, que una altra generació doni pas, un pas endavant, per a que l'any que ve i l'altre, el nostre Crist dels afligits seguisca gaudint d'una exaltació i un programa festiu a l'altura d'enguany. Viviu i gaudiu la festa, que per això estem. Pues jo el que he volgut manifestar, d'alguna manera, o posar de relleu, més que manifestar, és que les tradicions han d'estar, vivint el dia a dia, per dir-ho així, no? Com s'ha vist, després de 75 anys, els clavaris d'enguany han sigut capaços de donar-li aquest impuls, aquesta força que reclama una festa patronal com la nostra, no? Aleshores, jo el que he volgut
manifestar és que l'hem de trobar cada any el motiu que ens faça que les festes patronals de cada any tinguin l'impuls que tenen enguany. Al cap de 75 anys d'aquest trasllat de la Verge de València, de la nova imatge de la Verge de València a Riba-roja. Era un poquet la idea, no sé si ho he aconseguit, però anava en la idea de que cada any aquest impuls trobem el motiu de dur-lo endavant. És un programa d'actes molt complet, més de 50 actes, on l'Ajuntament s'ha volcat, suposa, en els clavaris. Sí, l'Ajuntament, en la part que li pertoca, al final ha portat pressupost, esforç, recolzament logístic de tot tipus, el que han reclamat per tal que les festes enguany siguin unes festes exitoses, almenys en la programació, que el poble veja que l'Ajuntament està darrere de les festes patronals. Diuen que el que un ama en la infància es queda en el cor per sempre. És veritat. Eixe és el sentiment que com a ribarrotxer m'unix al meu poble, el de vostès, Riba-roja de Túria, i també a les seues tradicions, eixes que ens recorden constantment d'on venim i cap a on anem. Jo vaig néixer al carrer Bodeguetes, en la si d'una família ribarrotxera de treballadors, fill de Dora, més coneguda per la Panxa, o de José el Menut, de Malnou. Als 3 anys em vaig anar a viure al barri de la Colònia, més conegut com el de les Casetes, al carrer Hermanos Pinzón, junt al Parc Maldonado. D'esta època arranquen els meus primers records de les festes del Crist dels Afligits, donat que no n'hi havia col·legi fins després de les festes del Crist. Preocupacions de crio. Més tard vaig entendre la devoció que el patró de Riba-roja despertava entre tots els que em rodejaven. Eren dies de festa, d'animació pels carrers, de diversió. Tota l'activitat es paralitzava fins passat el 14 de setembre. Vaig anar creixent i gaudint cada vegada més d'unes festes que eren el màxim exponent de les nostres tradicions més populars, que tenien en la plaça de l'Ajuntament el punt neuràlgic de trobada i entreteniment. Entre altres, qui no recorda els inoblidables espectacles musicals, humorístics, de revista i de cançó d'aquells anys? Sí, les varietats, que com saben venen de varieté, de la varietat, de lo divers, de lo diferent. Un escenari, un espectacle divers i colorit que unia un poble a través de la interpretació i la cultura, on la sàtira dels artistes ens ajudava a acceptar les diferències del ser humà. Tots som igual i ho som des de la diversitat. Com bé pot resumir esta cita, la unidad es saber escuchar, aceptar las diferencias, tener la libertad de pensar diversamente y manifestarlo con todo respeto hacia el otro, que es mi hermano. No tengan miedo de las diferencias. Com hauran comprovat, esta cita no és meua, sinó de l'actual papa Francisco. D'aquells anys, una imatge em ve a la ment i que vostès recordaran. La plaça plena de cadires particulars. El fil, eixe que ma mare em donava per a lligar les cadires de boga que des de casa dels meus cosins ells i jo portàvem a la plaça, des del carrer Sant Antoni, de casa de Matia, Pepita i Vicent, allí estàvem, els xiquets i jo, immòbils, cuidant les cadires, fins que les nostres famílies arribaven a ocupar-les per poder disfrutar de l'espectacle a la fresca. Un ritual que cada any marcava unes festes entranyables, les del Crist. Vaig créixer en edat i en experiència i vaig anar comprenent la importància d'altres moments de les festes que també van quedar gravats en la retina de la meva infància. Eixes imatges i sons d'un poble fervent, embolicat en un autèntic silenci, emocionat, en arreplegament, amb una gran devoció pel seu Crist. Era la processó en honor del Santíssim Crist dels Afligits del 14 de setembre, dia del patró de tots els ribarrotxers i ribarrotxeres. Com a observador, i sempre des del respecte, quan passava la processó, em cridava l'atenció la gran quantitat de veïns i veïnes que participàveu en ella i les diferents maneres de viure eixa passió. Un sentiment de respecte a la diversitat, a la diferència, a la llibertat, a la convivència,
que des de sempre em va inculcar els meus pares i que ha marcat la meva vida. Parlar de la festa del Crist dels Afligits és parlar de la personalitat col·lectiva del nostre poble, d'una festa que cada mes de setembre posa en valor el seu profund contingut devocional i lúdic i dona testimoni de la fe de les gents que participen en ella. Però és molt més. Les festes patronals del Crist són les festes de tots i per a tots, les que uneixen com a poble, les que ens uneixen, i per això són úniques i singulars, per a tots nosaltres, on cada veí tria aquells actes que més li interessen i li agraden. Enguany, les nostres festes patronals adquireixen a més una dimensió especial, un significat històric que va tornar a Riba-roja la fe, la il·lusió i l'arrelament a les seues tradicions. El Crist dels Afligits, el Crist que no coneix de classes socials, de diferències racials, el Crist diuen que protegeix el que ho necessita i ajuda al que en ells el paren. Vull tindre un record molt especial a tots aquells que avui estan afligits per un motiu o altre. Des del vostre ajuntament, un ajuntament que també vol estar al costat de tots els seus veïns i veïnes, hem volgut volcar-nos en la celebració de les nostres festes patronals, en les que creiem han de potenciar-se, recuperant aquelles tradicions i actes que ens identifiquen com a poble. Recuperant espais per a aquestes festes com la plaça de l'Ajuntament o la plaça de la Torre i apostant per algunes activitats com la trobada de bolilleres, les bunyoleres, la pilota valenciana, l'acordà o la presentació del plat típic de Riba-roja que refermen la nostra identitat. Hem treballat colze a colze amb els clavaris del Crist, que agraïm la seva màxima dedicació per seguir avant amb aquesta gran festa patronal de tots els ribarrotxers en la que heu depositat tot el vostre interès i l'heu tornat a la categoria que es mereix. Moltes gràcies. És moment pues, que el poble i la gent que ens visita estos dies conega, compartisca i visca amb nosaltres una festa que és per a ser viscuda i sentida. La celebració de les festes patronals del Crist dels Afligits, les festes del Crist de tots, les festes del Crist que ens uneix. Com a alcalde de Riba-roja i en nom de tota la corporació, des de l'emoció d'este dia, una molt emocionant intervenció, us desitge unes molt bones festes i molta salut per a gaudir d'elles. Moltes gràcies i bona vesprada a tots i a tots. El significat és intens, donat que són les festes patronals de Riba-roja de Túria, les nostres festes, i enguany celebrem el 75è aniversari d'un trasllat i en tot cas l'important és que les festes patronals de Riba-roja uneix a tot el poble. Són les festes que gaudeixen tots els del poble. Uns actes, altres actes, la processó, que és l'acte emblemàtic, diríem, de totes les festes, i que tant la gent que participa en la pròpia processó com la gent que hi veure-la, jo crec que tenen un sentit de respecte, de tolerància, de veure que una imatge aglutina molts sentiments, de posar-se en la pell de l'altre, de veure que hi ha gent que està patint i quan passa el Crist. Jo crec que és un tema que afecta molt al cor de les persones. Crec que el discurs, el Parlament que ha fet el bisbe ha sigut un bon Parlament, en el sentit que ha reconegut el que és el Crist de tots. Jo crec que en aquestes festes, ribarrotxers i ribarrotxeres i aquells que no han nascut així però que viuen i ho són, tenen que gaudir d'elles. Tenen un excel·lent programa per a passar les festes bé. Fem pilota, fem el de les bolilleres, el tema, per exemple, de recuperar el plat històric de l'arròs, i fem l'acordà, la mascletà, en definitiva un poble en festes. Per tant, jo vull animar-los a tots per a que participen, gaudisquen de les festes en qualsevol del tipus dels actes. Insistic, són les festes patronals de Riba-roja i l'Ajuntament no sols va estar, sinó que va potenciar per a que l'any que ve torni a haver festers, que pugui haver les festes i que siguin les festes patronals de tots els ribarrotxers per a sempre. Com seria la fe de Riba-roja sense el Crist dels Afligits? Com seria la vostra religiositat si el canonge, el doctor Fita, no haguera decidit, animat pels llauradors que treballaven les seues terres, que la primitiva imatge que tenia a casa
fora per a la capella de la nova església que en aquell temps estava construint-se ací a Riba-roja? No ho sabem. No sabem com seria la fe de Riba-roja. Però si pensem que el Senyor busca camins per a arribar al cor de les persones, estem convençuts que este és el camí que el Senyor ha buscat per a entrar en el cor de Riba-roja. Hi ha la vinguda de la primitiva imatge portada al muscle des de València, esdeveniment que es va repetir fa 75 anys, quan es va portar la imatge actual, i que com així en el camp del Túria sou valents, ara aneu a reviure dins d'uns dies, això ja va ser un signe. Hem escoltat els testimonis de amb quina alegria es va rebre en l'any 1832, en l'any 1941, eixe regal que era el Crist dels afligits. Aquella alegria donava a entendre que hi ha un poble que té el desig d'acollir el Senyor. Eixa imatge era el camí que el Senyor s'havia escollit per a despertar en els fills de Riba-roja la fe i l'amor a ell. I des que va arribar la primitiva imatge, no heu deixat de sentir el seu amor com un element que és determinant en la vida del vostre poble i en la vida de cadascú de vosaltres. En les epidèmies de còlera del segle XIX, que tant van marcar la vida dels nostres pobles i que eren moments d'aflicció per a tantes persones i les seues famílies, vau sentir la seva protecció fins al punt de posar-li el títol de Crist dels afligits. Encara està en la memòria del poble i suposa que encara hi haurà algú que a lo millor viatjava en aquell tren d'aquell episodi del 30 d'octubre de 1946, el descarrilament del tren sense que hi haguera que lamentar ninguna desgràcia. Però a més d'això estic convençut de que no hi haurà ningú a Riba-roja que en algun moment de la seva vida no hagi mirat al Crist. Bé en moments de pregària en la capella, o bé el dia 14 de setembre, quan la seva imatge ix als carrers del vostre poble. En aquestes dues ocasions ho he pogut comprovar. Quantes pregàries, quantes mirades d'amor, quants moments d'alegria viscuda en acció de gràcies, o quantes llàgrimes en els moments més decisius de la vida, tant en els moments d'alegria com en els moments de tristor. Estic segur de que el pensament i el cor dels fills de Riba-roja es dirigeixen al Crist dels afligits. Entre ell i vosaltres, entre ell i el poble, entre ell i cadascú dels fills de Riba-roja, es viu un diàleg secret, un diàleg que per la part seua és paraula sempre de gràcia, paraula d'amor, i que per la vostra part és resposta d'agraïment. Entre el Crist dels afligits i Riba-roja existeix un vincle d'amor. Jo, en primer lloc, vull manifestar el meu agraïment, perquè tant don José Ramon, el rector anterior, que era un gran amic meu, com algun dels clavaris que jo es coneixia, em van voler que fora jo el pregoner d'aquestes festes. Jo suposo que ser pregoner és una gran responsabilitat, sobretot per algú que no és del poble.
gràcies a Déu, jo havia tingut experiència de participar en algunes ocasions en les festes del Crist i coneixia una mica la devoció de Riba-roja al Crist dels afligits. Però és una gran responsabilitat perquè pregonar una festa vol dir anunciar-la i invitar a la participació. I per això hi ha que arribar un poc al cor de les persones del poble. Per a mi ha sigut una gran alegria retrobar-me en Riba-roja i poder participar d'esta manera també en aquestes festes extraordinàries dels 75 anys de la nova imatge. Un dels actes més significatius és el trasllat que es farà pròximament a València, en el que participen 4 poblacions de València, Mislata, Manises i Riba-roja. Què li sembla que se vol que tanta gent en este acte tan significatiu? Jo crec que això és un signe molt bonic, de que la devoció al Crist està molt viva en Riba-roja i de que d'alguna manera es vol tornar als orígens de la devoció al Crist i reafirmar el desig de que la devoció al Crist dels afligits no desaparega mai del poble de Riba-roja. Tot el cap de setmana el casc històric va acollir el mercat medieval on els veïns varen acostar-se per a passejar-se i observar també l'exposició sobre la història de les festes del Crist durant estos 75 anys. Fotografies, vestits, estampes i cartells que reflecteixen la viva història del Crist dels afligits del nostre municipi. I finalitzarem el programa d'esta nit amb l'actuació de Los Quillos que van estar així en la plaça de l'Ajuntament dins de les festes de la Verge d'Assumpció de Nostra Senyora. Porque llevo todo mi traje de colores, muy estrecho y ajustado el pantalón. Me critican todas las niñas de Triana y en mi calle yo soy la revolución. Me señalan con el dedo cuando paso maricón. Si mi blusa amarilla colorada, ay de mí de cuando dicen no hago caso, porque he visto como quiero y nada más así de sencilla. Y me gusta y así, uy que no se oye, cuando gritan ahí va el colorine, venga arriba abajo la palmita. Colorines, me gusta que así me llamen, porque colorines son, colorines. Me gusta que así me llamen, porque colorines soy. ¡Ay! ¡Ay! Soy el negro de la mina, el azul claro del mar, el blancor de la salina y el verde de los olivar. Que sepan los serafines y las niñas de Triana, que he visto de colorines, que he visto de colorines y taconea maricón, porque a mí me da la gana. ¡Vamos! Mira como maricoteo, ay que me gusta, fuma, fuma, ay que chorro de humo. Soy el negro de la mina, el azul claro del mar, el blancor de la salina, el verde del olivar. Que sepan los serafines Riba-roja y las niñas de Triana,
que he visto de colorines, taconeo otra vez, maricón, porque a mí me da la gana. Ay, qué gusto mariconeo, ¿eh? Pues sí. Ay, pues si sabéis que me he casado 3 veces, no lo había dicho, ¿verdad? Me he casado 3 veces, lo que pasa es que soy muy desgraciado. Soy muy desgraciado. Me he casado 3 veces y ustedes dirán, ¿y qué pasó con el primero? El primero se llamaba Antonio, era de Burgos, tenía una morcilla. Es que tenía una fábrica de morcillas de Burgos, tenía mucho dinero y se murió. Y ustedes dirán, ¿de qué? Ustedes dirán, ¿de qué? Yo se lo digo, de comer setas. Eran venenosas y la palmó. Y el segundo dirán ustedes, ¿y qué le pasó al segundo? El segundo era de Benaguacil. Tenía muchos campos de naranjo, tenía mucho dinero y también se me murió. Y ustedes dirán, ¿de qué? De comer setas. Se envenenó y se murió y ustedes dirán, ¿el tercero te vive? ¡Tampoco! Mi Vicente, que era de Ribarroja y tenía malas tomateras ahí en el río. Ahí se me murió también y ustedes dirán, ¿de qué? De comer setas, no de una paliza que le di que no se las quería comer. Ay, que todo tenemos que decirlo, ¿eh? Que preguntáis. Bé, doncs fins així el programa d'esta nit. Espero que l'hagin disfrutat. Recordar-los que ara sí es trobem en plenes festes del Crist dels Afligits. Un dels actes més importants que tindran enguany serà el trasllat de la imatge del Crist fins a Riba-roja de Túria. El dissabte a la nit, després del sopar, i serà tota la gent fins a València en autobús. I a partir d'ahir ja començarà el trasllat de la imatge des de València, Quart de Poblet, Manises, València, l'Avellà, i calculem que sobre les 12 del matí arribaran ací al nostre municipi de Riba-roja de Túria. Un acte en el que segurament participaran al voltant de 2.000 persones. Per tant, els acomiadem a tots que participen en este acte més important de les festes del Crist dels Afligits. Molt bona nit a tots i fins el pròxim dijous.